veus de Guàrdia Urbana ha detingut un veí de Lleida de 55 anys nascut al Pakistan per intentar matar el seu company de pis. Un individu es va presentar ahir a les 11 de la nit a la comissaria de la Guàrdia Urbana per denunciar que un altre individu amb el que comparteix pis l'havia agredit amb un ganivet. Tot i que havia pogut evitar que li clavés a l'abdomen, havia patit diversos talls en un braç i en una mà. Durant l'agressió van intervenir d'altres companys de pis per separar-los. Va ser aleshores quan la víctima va marxar per curar-se i a denunciar els fets. Dues hores després, a un quart de dues de la matinada, una patrulla de la Guàrdia Urbana ha localitzat el presumpte agressor al seu domicili i l'han detingut per un presumpte delicte de temptativa d'homicidi.